Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vol saber. El Barça és campió! Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Bona tarda a tothom, són les 6 i 6 minuts i això és l'APM, un programa que t'explica tot el que no cal saber quan no ho vols saber. I per començar aquesta nova i flamant setmana, comptem amb l'energia i el talent inesgotables de l'Enric Vidal i el Lluís Armengol a la realització tècnica i de vídeo. Bravo! Visca també! Dos homes forts i cohesionats com el nou govern de la Generalitat de Catalunya. Fixa't. Sí, bueno, aviam què passa. Ai, ai. Programa número 1037, que són les hores exactes de negociacions intenses i crispades que han fet falta perquè Junts i Esquerra, Esquerra i Junts, arribessin finalment a un acord per formar govern a l'últim minut. Cam assistència cap a la punta central de la frontada, la petita rematada, fora. Ai. Perdó, rematada i gol, que repetirem a la sala d'imatges. Oh, per fi. Repetim-ho. Semblava que no, però al final sí, sembla que és gol! Gol! Bueno, que... Oh! Bueno, així és, company, suposo que esteu una mica al dia. Totalment. L'última hora és que tres mesos després de les eleccions i quan semblava que el més plausible seria o bé un govern en solitari d'Esquerra o bé la repetició electoral, hi ha hagut fumata blanca i Junts i Esquerra reeditaran aquest govern de coalició. Sí. Viva la Viva! Molt bé, na Laura, eh? Molt bé. Sí. Na Laura. Per parlar d'aquest tema, a Bonaventura Requesens, president de l'AMI. I des de l'AMI, avorrits que ens movem per la independència, estem exultants davant el que vindrà ara, eh? Aquesta és la reacció que esperàvem. Per fi, un govern de majoria independentista. Però Bonaventura, però que ja el teníem, ja el teníem. Bueno, però aquest serà més unit. Més majoritari i més independentista que mai. Ja, sempre bueno, més. Això més. De més unit amb el que ha costat, i jo no sé què dir-li. Exacte. Perdona. Fa 5 hores de la roda de premsa de Aragonès i Ina Sánchez, i encara no hi ha hagut ni una sola discrepància. Ni una, eh? Bueno, en 5 hores. Hi arribaran. Anem a Lledoners a obrir les presons, home! Visca, però calmis una miqueta, Bonaventura, calmis. Jo dic una cosa, tot gràcies... És probable, però serà per la independència. I tot gràcies a una persona que ha guiat negociació pel bon camí que ha estat na Laura, eh? Jo diria que na Laura no formava part de l'equip negociador de Junts, Bonaventura. Mentida! Jo diria que no ha pintat res. Mentida! Vostè hauria de saber fer servir els determinants, primer de tot. No, bueno, va, les determinants no n'anes de fent rèngels. Sí. Tot el que passa Junts té en segell de na Laura. Na Laura, seal of approval. Des d'acordar un full de ruta, passant per declarar una nova dui o fragmentar un contracte, tot té la mà de na Laura. Tot. Vale? I si na Laura no convoca en ple per investir n'Aragonès, no se l'investirà, per exemple. Això per tant, veritat, qui té na clau i és na persona més important de na Parlament? Na Laura. Sí, senyora! Com ho sabies? No sé, després d'escoltar-lo tant... Està calant. Està una mica possès, vostè. És probable. Bé, ja li enviarem, en tot cas, a la Laura un lot de conserves Ferrer. Sisplau. A ella i un altre a vostè. A qui també li hauríem d'enviar un lot de conserves Ferrer és a la Jèssica Albiach, pobreta meva. Ai, bueno. Sí, perquè ella jo crec que s'havia fet alguna mica d'il·lusió. Van estar allà a punt d'entrar al govern. Ells, només ho veien ells, però ells ho veien molt, saps? I al final, doncs, mira, em sap greu, però no. Des d'aquí una abraçada, Jèssica. I escalf, molt d'escalf. Jo la veritat és que m'he tret una mica un pes de sobre, perquè l'acord d'avui sembla que ens evitaria una nova campanya electoral amb aquells cartells gegants. Amb tot el que suposa. Però sobretot la cara d'Alejandro Fernández, d'aquella moticona de la perilla, aquelles ulleres amb un emoji, no? Tu vas entrevistar aquest dissabte, no? Sí. Bueno, un tio sensacional. Políticament no, eh? Però com a persona et va caure bé, no? A les distàncies curtes, guai. Se't guanya. És un tio simpàtic. Tu pots ser que et cauen molt simpàtic i molt bé Alejandro Fernández, Josep Bou... Els del PP, sí. Et cauria bé l'Ayuso, segurament, a tu. No ho descartis. No tinc una mica de parafília rara amb el tema del PP. Ell no tenia ganes, en qualsevol cas, de fer una campanya electoral ara. No li anava bé. No li anava bé, perquè ell llegeix molta filosofia. Perquè, Joel, a l'Arrimadas l'havies conegut?
Bíblicament, no. I personalment, tampoc, perquè és d'aquestes que sempre em fugia... Quan jo l'anava... Sí. Sí. En fi, ara que et deies, Xavi, lo de les campanyes electorals, que no et molen, a mi sí que m'agrada. A tu t'agraden, eh? Sí, sí. Ah, molt bé. Sí, perquè sempre és una bona oportunitat per veure els líders polítics fent una mica el ridícul. Jo que sé, gravant un vídeo de TikTok, per exemple, ballant, o cantant un rap, no dic res, Jessica... Fent Twitch. En qualsevol cas, deixeu de patir, deixeu de somiar, no hi haurà eleccions. Deixeu de somiar, és una frase que m'encanta. Deixeu de somiar. Per què? Doncs perquè Pere Aragonès i Jordi Sánchez han agafat ells sols la paella palmada de les negociacions. I per tancar l'acord de govern s'han reunit a la Catalana. Què és a la Catalana? Sí, què vol dir? Sí. T'has de reunir en un lloc molt secret i recòndit. Ah. Tant o més que el que va escollir Carot Rovira per reunir-se a Meta. Oh, ostres! Seria... T'imagines que és el mateix? Ningú aniria a buscar allà. Ningú aniria a buscar allà. De fet, jo crec que hi ha hagut més estratègia i tàctica en aquesta reunió que Gambito de Dama, nen. Jo crec que el que hi ha hagut segurament és alcohol. Estem fent el programa per Al Jazeera. Sí, que hi ha connexió. Però som un programa multicultural. I multitransversal. Jo crec que més que estratègia el que hi ha hagut és una mica de xupitos. Sí, home. Que és una cosa que sempre lubrica. Sí. Sempre lubrica. Ratafia, molta ratafia. Sí, t'acabes fent amic al final. Sí, i tant. Mira, jo, perdoneu, perdoneu que entri un moment a dir la meva. Jo no només... la trobàvem a faltar, tampoc. Jo penso en el pobret home aquest del Jordi Sánchez. M'ha fet pobret, una pena. A veure, per què? Pobrot. Pobrot. Cap de setmana que té... Pobrot és una mica més greu. Cap de setmana que té unes hores que té lliures per sortir de la presó i que se tingui que menjar aquest marron per salvar la política catalana. Doncs, sí, veritat és que... Els hauria de calar la cara de vergonya a la resta, perquè ho hagi hagut de fer ell, no? Amb el poc temps lliure que té. No sé, suposo que sí, però aquest home no hi hauria de ser a la presó. Comencem per aquí. Llavors, potser aquest és el primer problema. Mira, Xavier, te diré una cosa. A mi en aquests moments, i crec que Catalunya està igual, s'ha vist aquell cap de setmana, m'interessa més el futbol de les... Nena, tieta, talla el Joel i no diu res. Jo només faig un comentari i a mi m'ataca. Candela, avui estàs d'una manera que mare meva. Ara sóc jo. Sí, ara ho ets. Estàs fent girlsplaining. Que ha dormit poc. Sí, està fent... Bueno, què dius? Amb dos collons, tu. Jo deia que ja a aquestes alçades m'interessa més el futbol de les nenes aquestes que han guanyat no sé què aquest cap de setmana que no pas la política. Champions, digui-li Champions. No sé ni què és. Però és igual, el Barça femení ha guanyat la Champions. És més fàcil. Però també li dic una cosa, si vostè odia el futbol i es passa el dia estigmatitzant el rol de les dones, no entenc ara que vingui a reivindicar-ho. Doncs mira, imagina't si estic cansada de la política, que m'agradi més això. I tant. Jo, tieta, si em deix dir alguna cosa ara, li diria... Jo crec que a vostè el que li agradaria és que li expliquessin la política com si fos una notícia del cor. Clar, perquè si no, no ho entén. És que és com jo, aquesta nana, cada dia més. Sí, són iguals. No, vostè no em compari. Com ho saps? Vol que li expliqui, tieta? Vol que li expliqui com si fos una notícia del Semana? De la Pronto. El que ha passat del Cuore, del Cuore. Del Cuore. Però no, vostè és més de la Pronto, no? Jo sóc més de l'Ola. De l'Ola. Sí que se'ls gasta, vostè. És més clàssica. Doncs va, que li explicaré com si fos una notícia del cor, va. Doncs miri, tieta, Junts i Esquerra són com un matrimoni que, després de 5 anys de viure junts, el desgast i tot això, doncs, bueno, ells han decidit donar-se una última nova oportunitat. Oh! Que maco. Havien perdut la confiança, també la passió, ja no follaven, tieta, no feien l'amor, les coses no anaven bé, llavors havien de decidir si es divorciaven o anaven a teràpia de parella a la consulta de la psicòloga Gestalt de la CUP, per arreglar les coses. Ben enganxada, continua. Ara ja l'he enganxat. Així és molt millor. Vale, aleshores, perdona una cosa, no entens per què has dit follaven i després has dit feien l'amor. Vull dir, si ja ho has dit malament, no ho diguis bé. Després. Bueno, és una... Jo no ho sé, Xavi, m'ha sortit així. Perquè hi ha diferència entre una cosa i l'altra? Molta. Vale. Molta. Es fa igual? Si folles, no cal que et miris als ulls, per exemple. És igual, avancem. Vale, doncs llavors tenim la psicòloga aquesta de parella, que podria ser la CUP, per exemple. Llavors va aconsellar a Junts i Esquerra que anessin a buscar el fill, no? Perquè aquest objectiu comú, el nou govern independentista, que seria el fill, doncs suposaria una nova oportunitat per començar de zero i desviar les tensions del passat. Pues està molt bé. Fer una mica de pelillos a la mar. No ho fem. Llavors, la psicòloga de la CUP també els va aconsellar que es posessin d'acord amb els pilars fonamentals del projecte de parella. Clar, això és molt important. En aquest cas, doncs, són la independència, la relació amb els sogres de l'estat espanyol o el repartiment equitatiu de les tasques domèstiques, conegudes també com a conselleries. I ara, pel que sembla, tieta, doncs s'han entès. Però, bueno, ja ho veurem, perquè ja sap vostè que les coses de la parella... Menys mal. Això de la salut, he sentit que ho portaré.
portarà l'Argimon, segurament. Sí. Això diuen, és veritat. Ja fa temps que hauria d'haver sigut així, perquè aquest home surt allà al faristol i la gent queda curada al moment. És que té mala llet. Queda curada al moment. Doncs esperem que no es braguin més i que siguin feliços i que la política s'expliqui d'ara en endavant com una notícia del cor, perquè la veritat és que m'ha agradat moltíssim. Però per tant, tant com per plorar, tampoc. Però tia Tara tampoc li voldria donar un disgust, però jo crec que la parella és molt inestable, eh? Ja. Perquè no sap que diu que quan un gerro es trenca i es vol tornar a enganxar, sempre se li veu la cicatriu del gerro? Bé, doncs, escolti, si Junts i Esquerra consoliden el matrimoni, les bases de Junts ratifica l'acord i no cau meteorit sobre la Generalitat, bé, i la gent de la CUP ara no diuen que l'acord que ja havien acordat primer amb Esquerra, que és el mateix d'ara, pot passar qualsevol cosa. Tot apunta que tindríem govern. Però... I vosaltres què? Qui pensa en la pobra gent ciutadana de Catalunya que escolta aquest programa? Qui pensa? Qui pensa? Doncs hi pensem nosaltres. Per això hem preguntat a la nostra estimada audiència què, esteu contents amb el nou govern? I com sempre hem donat opcions. Opció A, ja veig Ítaca. A l'horitzó, no? A l'horitzó, jo crec que això està una mica lluny, però ja ho veuen. Opció B, no me n'enfio. Opció C, Teatro del Bueno. Clar, perquè després d'aquestes enquestes desfavorables i molts els càrrecs patint pel seu sou, doncs... s'ha hagut de pactar. I l'opció D, i la CUP què? Què hi diu? O sigui, que aquestes serien les quatre opcions que hem donat a l'enquesta. Tinc molts nervis, per saber qui haurà guanyat. És que qualsevol pot ser, I ara mateix, amb un 52,2% dels vots, guanya de llarg l'opció Teatro del Bueno. Que la gent ja no s'enfia. 52,2 és més o menys el percentatge que hi ha també al Parlament. Vull dir que està molt coherent tot plegat, I segur que deu estar content amb el preacord amb els negociadors dels dos partits després de viure durant dos mesos amb la pressió de tot un país al darrere, com ha viscut. Doncs ara també saben com ens sentim nosaltres havent de fer riure tot un país que està fins als ous de tot plegat cada dia des d'aquí, que també tenim un país darrere i no ens anem queixant, Bueno, jo me'ls imagino com una mica fotent-se una farra com a mínim com les d'aquest cap de setmana a la Barceloneta, Te'ls imagines? És possible que sí. I, de fet, ara podem celebrar-ho junts perquè ens acompanya aquí a l'estudi un dels negociadors d'aquest acord de govern entre Esquerra i Junts. És el senyor Blai Fontarnau Fortuny. Senyor Fontarnau, molt bona tarda. Senyor Fontarnau, bona tarda. Què fa? Bona tarda. És sort, el senyor Fontarnau, aquest? No, Joel, no és sort, perquè jo he parlat aquí fora amb ell. Escolti, a veure, em sent o no? Ei, hola! Hola! Ara, collons! Suposo que s'havia despistat, no? Què? Com? No! Era la llum vermella, aquesta. La llum... Què li passa? Vols dir la llum vermella que indica que estem en directe? Sí. Aquesta llum? Sí, m'ha transportat a un altre lloc, molt lluny d'aquí. Molt lluny d'aquí. Sirenes vermelles, corredisses. Ja. Tot i que també em costa una mica de sentir-hi, perquè m'han diagnosticat que per culpa de la metralla he perdut el 40% de l'audició. Una cosa, com es deia aquest senyor? Perdó, Blai. Blai. Vostè de quina metralla està parlant ara mateix, senyor Fontarnau? Sí, vostè ha negociat, només, no? És que no sé què pinta la metralla aquí, senyor. És difícil. És difícil de saber quina de tantes explosions va ser la que ho va acabar provocant. Ah. Han estat tantes les explosions que he tingut a un pam de les reunions entre Junts i Esquerra. Déu meu! Però jo l'esperava més senzilla, aquesta entrevista. La veritat és que no l'estic entenent gaire res. Tranquil. Quítamelo! Blai. A veure, escolti'm un moment. Calmis, respiri pel nas, sospiri per la boca. Vostè formava part de la... És molt difícil, m'has dit dues indicacions. I si les faig al revés, què passa? Bueno, doncs respiri. De quin equip formava part, de quin equip negociador estava formant per vostè? De Junts o d'Esquerra? Jo formava part del... Vinga, Blai. La veritat és que no recordo. Però, Blai... Al final, després de dos llargs mesos negociant, se t'oblida absolutament per qui negocies. Mare de Déu. Deixes de pensar en el col·lectiu i només penses en sortir viu d'allà, Déu meu. Blai. Una mica d'aigua. Begui, però acaba de dir sortir viu. Sí, bueno, ha patit per la seva vida? Sembla que vingui d'una guerra. Tinc les imatges gravades al cap de molts companys negociadors que no van tenir la meva sort. I a molts d'ells els vaig veure morint als meus braços. No és el típic estrès de veterano. No deixo de preguntar-me si podia haver fet més per salvar la seva vida. A veure, salvar la seva vida, què collons està dient? Perdoni, Blai, Pues que potser si hagués cedit una mica més,
potser si jo no hagués estat un negociador tan dur, molts dels meus companys ara viurien per veure-ho i explicar-ho. Però quin drama. Però a mi em van entrenar per ser el negociador més dur, intransigent, una bèstia de negociar. Ja se't veu, ja. I quan et converteixen en un soldat és molt difícil ser una floreta. Però què està dient? Quina floreta? La negociació d'Esquerra i de Junts a mi m'ha destrossat la vida, vamos. No, ja se't veu, Blai, se't veu. Se't veu. Blau i veu. Diferencia les paraules. Té la responsabilitat que tingui sentit això, sisplau. No, jo el que crec és que potser està dolgut perquè la reunió final l'han portat directament Pere Aragonès i Jordi Sánchez sense cap negociador. Sí, és això. Això no té res a veure. Aquí el mal ja estava fet abans. Clar. La reunió l'han portat a ells perquè tots els negociadors dels seus esquadrons eren morts o eren incapacitats. Hòstia. Dios mío. Estaven a la infermeria. Veo meses electorales por todas partes. Dios mío. ¿Dónde están los Jordis? No puedo más. És que aquest senyor se'ns morirà. Perdoni, crec que no es troba gens bé. Vol que ho deixem estar? Ho deixem estar, no passa res. Ahir vaig arribar a casa meva, després de 2 mesos fora. Clar. Els meus fills van córrer a abraçar-me. Ah, bueno, encara se'n recordaven de vostè. Jo no vaig sentir res per ell. No vaig sentir res. Això sí que és clarament l'estrès del guerrer. L'estrès del guerrer. Traumàtic. Només pensava en el meu collaret. Quin collaret? El collaret on porto totes les orelles que em recorden les meves victòries en negociacions anteriors. Un collaret amb ullet. Ara estic a punt de vomitar de cop i volta. La negociació de Junts i Esquerra m'ha robat l'energia. La capacitat de sentir coses, les ganes de viure. Ja no sóc el mateix i mai ho seré. Ara vaig a teràpia i prenc antidepressius. Però sí, bueno, tampoc passa res, eh? Jo també els prenc i no passa res. La veritat és que ho hem comentat a tots nosaltres. Sabíem, crec tots, que existia el trastorn d'estrès posttraumàtic en soldats que tornaven de guerra, però, ostres, en negociadors, jo no ho havia sentit mai. Però a veure, quins símptomes tens, Blai? Tinc ansietat, tinc angoixa, tinc estrès, tinc mania persecutòria, tinc negociacions de tot arreu, tinc insomnis. Aquesta nit, que està la primera que he passat a casa, no he dormit gota. No has dormit gota. Perquè quan tanco els ulls veig sang, punyals i l'estelada cremant-se a les negociacions i les reunions. Jo demano disculpes a l'audiència perquè el nostre objectiu era fer una cosa animada, parlar de les anècdotes d'un negociador, però sí. Al final... Ah, voleu anècdotes? Voleu anècdotetes? Sí, home. Gracioses? Voleu una anècdota graciosa? Sí, alguna cosa catxonda. Tinc cartes escrites a mà per companys meus per entregar-les a les seves dones. Hòstia. Companys que em van dir, en el fragor de la negociació, sí. Blai, dona-li aquesta carta a la meva dona i digue-li que l'estimo. Bueno. I jo els agafava de la petxera, que no sé com es diu en català, petxera, i se bufetejava, i els cridava, no, Genís, sortirem vius d'aquesta negociació, clar, i aquesta carta... No et moris, li donaràs tu en persona a la teva dona, clar, i anireu a celebrar-ho al pi de les tres branques. Hòstia. Tinc 10 cartes de 10 companys que no van tenir la mateixa sort. T'ha agradat l'anècdota? Bueno, no és el que esperava, la veritat, però... Manu, compte! Granada, cubierto! Que no passa res, Blai! Que no passa res, Blai! Bueno, ara explico a l'audiència que aquest home acaba de marxar. Això acaba de passar? Això acaba de passar. Sí, jo estic entre afectada i flipant amb colors. Bueno, estic estupefacte, seria la paraula. I en aquests moments, a la ràdio, el que es fa és passar la responsabilitat, la pilota, a la taulada del tècnic. Sí, que tiri alguna cosa. Fes a veure si en refem, va, hòstia. APM! Hòsties! Vinga, l'APM! L'APM! Humor... No me jodas! ...de servei públic. Ai, bueno. Hola, tieta. A mi me sembla... Què? Què li sembla? Que Catalunya no tornarà a ser la terra rica i esplendorosa que era fins que no tornem a fer el que ja sabem que funciona en aquest país, que és el que ens va ensenyar el nostre pare de la pàtria i profeta i líder espiritual, que no diríeu mai qui és. No diríem. Qui deu ser ara? Sorprengui'ns. Ja t'ho dic ara. Ara hi ha el Jordi Sánchez. Ah, però ell no és aquest Jordi. Jordi Pujol. Què diu, ara? Què diu? Aquest. Doncs després d'aquest comentari i de qualitat de la tieta, jo aniré tancant la pàgina política, tanquem aquesta pàgina. Home, no, encara no. No? A mi abans de tancar el tema del pacte de govern m'agradaria saber l'opinió d'algú. De fet, jo crec que és l'única opinió que m'interessa, bàsicament. Quina? Passa que no sé si ens agafarà el telèfon a aquesta hora de la tarda. L'opinió de la CUP, és que no podem estar 3 hores al telèfon pensant si responen, si sí, si no. Que no, que ja sé que això porta molt de liu. Jo em referia al mandat. Ah, el mandat. M'agradaria molt saber què en pensa el mandat de l'1 d'octubre de tot això, del pacte de govern. Jo crec que ens enviarà la merda. I ara, així de clar, t'ho dic, perquè l'última vegada ja ens va dir que no volia saber res de la política, per tant, jo no el trucaria. Sí, home, sí, truquem-lo. Intentem-ho. Sempre porteu la contrària, per tant. Ja està. Aviam. Ep. Sí. Espera que me llaman, que un momento. Ara potser, Enric, vols dir que no t'has equivocat? Mandat? Mandat de l'1 d'octubre ets tu? Espera, que me preguntan que si soy el mandat.
Hòstia, no sé, vosaltres, no el noteu estrany? El... Jo no sé què està passant, encara, sí. Encara m'agradaria saber si és ell o no. Mandat, estàs bé, ets tu, o estàs bé? Sí, no, estic a la glòria, tio. A la glòria estic. Ah? Ara sí que estem sorpresos. Bueno, va, què voleu? Que estic aquí del chill. Perdona? Estàs del chill? Bueno, ens hem fumat un porret aquí amb el Pla i Barretxa i l'estatut del 2006. Ara ens hem aficionat a això, tu. Ah, digue-te'l. Sí o no, i Barretxa, sí o no? Sí. Està el tio marejadíssim a l'Ibarretxa. Ah, sí? No havia fumat mai. Ai, pobres. El Pla i Barretxa. Ja. Li he donat un brancasso. Escolta'm, doncs nosaltres, perdona, mandat, et volíem preguntar justament pel pacte d'entre Esquerra i Junts. Ja. Quin pacte? No em trallisto ara amb merdes de bombogudes. No, clar, ho sap tothom, és la notícia al dia, el pacte de govern, mandat, que al final s'han posat d'acord en una estratègia comuna cap a la independència, mandat. Sí. Ah, bueno, doncs molt bé, no? Què li passa? Enhorabona, no, en sèrio, eh? Està com un happy, eh? No, estic molt content, eh? Sí, sí. Estic molt content d'això que dius, que ara ja no me'n recordo, però... Com que no te'n recordes? Deixa'l, Candela. Ja dir que el mandat no està en condicions de parlar ara mateix, potser hauríem d'haver... L'estratègia que ha dit comuna, no? Has dit això, sí, Sí. Què, no... Bueno, jo crec que... Ho deixarem aquí, mandat, és que crec que no està en condicions de parlar ara mateix. Ha estat del 2006, espera que creu. Mira. Saps què? Està cridant a l'Estatut, eh? No, que diu que han arribat a un pacte. S'està partint. No sé. Té la risa tonta. La Barretxa, que dicen que me van a implementar, tu! Ai, gràcies, macos, en sèrio, que estava aquí amb la bajona i m'heu fotut riure una mica. Val, però, escolta'm, a part de fer-te riure, no podries fer cap valoració? Alguna, una petita? Sí, clar que sí. Ah, mira, atenció que va la valoració, eh? Val, atenció, aviam. Atenció que tenim ara mateix, falten 3 minuts per arribar a 2:15 a Catalunya Ràdio, una valoració del mandat de l'1 d'octubre. Sobre el pacte. Sí. Vale, veiem. Fins aquí la meva valoració. Hòstia, és que xundíssim. S'ha tirat un pet amb la boca? No sé què ha fet, però... Jo t'he dit, Candela, que aquest senyor no està per parlar. Bueno, avui l'hem agafat massa xil. Què? Que em passa el porro, vale? Ah, sí, records. Vingui un pollastre a tots. Vale, gràcies. Jugui l'1 de les capitals. Adéu, adéu, adéu. El titular a aquesta hora de la tarda seria que el mandat de l'1 d'octubre se'ns ha tirat a la droga. Totalment, sí, sí, totalment. Ja està. Havia d'arribar algun dia, eh? Sí. Ja tal com estava la situació. Ja sí. Volia morir. Sí. Vull dir que ha fet un pas endavant. Està millorant. Falten 2 minuts per arribar a 6:45 a Catalunya Ràdio. Som els de l'APM i Ernest, és dilluns 17. De què no se n'ha parlat prou avui? Bé, se n'ha parlat molt, però crec que se n'ha de parlar més encara que el Barça... ahir, les jugadores del Barça femení van proclamar-se campiones d'Europa. Sí, senyor! Bravo! Final! El Barça és campió de la Women's Champions League! El Barça acaba de guanyar la Lliga de Campions, l'equip de Cortés, l'equip d'Oshoala, de Hamraoui, d'Aitana, d'Alexia, de Lozada, de Martens, de Melanie, de Marta, de Patri, de Panyos, de Mapi, també de la Jana, la Bruna, l'equip d'Egnogorchevich, de Coll, de Font, de Laia Codina, acaba de guanyar la Lliga de Campions. Ma germana. Toma ya! Sí, senyor. Doncs, la narració de Pere Escobar a Catalunya Ràdio ahir en els moments finals del partit amb el Barça coronant-se com a campió d'Europa. Tremenda pallissa que us vam fotre, tremendíssima. I tant, atenció a l'última hora sobre el Barça, perquè fonts molt ben informades asseguren que després de la victòria d'ahir, Joan Laporta ja s'ha pres gairebé tots els noms de les jugadores. Com el Pere Escobar. Sí, a Laporta només li falten 14, però ja va. A qui preferiries per reforçar el Barça? El Barça femení, esclar. Andrea Pereira, Assisat Oshoala o Leila Ouhadabi? Totes molt bones jugadores, però la Leila, com has dit, algun nom? Leila Ouhadabi. No les conec, vaja. Les tres són jugadores del Barça femení. Ja. Uf.
Jo, hosti, quin mal fa sentir-ho, això. Ja, ara se les ha pres, eh? Perdoneu una cosa, però sí. Normalment me sembla malament que parleu de futbol, perquè la gent, és evident que no li interessa, almenys no parleu de futbol femení, que encara té menys interès. Hòstia, no? Tieta, de veritat, miri que generalment no té mai sentit el que diu, però és que avui encara menys, no és el dia. Lamentables paraules. Per vosaltres, sí, home, després tot seran plors quan no us escolti ningú, perquè ara ja... És que, a veure, ja, cada vegada té més afició, això. Sí, no? De fet, ahir a TV3 van fer un 28 de xera. Toma, 28 de transmissió de la final de les Champions. Calli, tieta, calli. Calli, que per escoltar-la vostè prefereixo escoltar el Ronald Koeman, que tampoc és que hi pinti massa en aquest tema, però tenim un problema, i és que el Cazorla no sap imitar l'entrenador del Barça femení encara. Bueno, este es razón suficiente para que salgo yo. Claro que sí, Ronald. Bona tarda, Ronald. Com estàs? Com estàs? Gaire bé, em sembla. No estoy bien. Me sales mucho sangre del ferín, pero lo tapa el mas de quilla que llevo puesto. Molt bé. Pero quiero aprovechar para fertilizar a las jugadoras, por claro, el Champions que ganen ayer. Molt ben fertilizar. Gràcies. Mira, Ronald, t'he de dir que des d'ahir he vist bastant per Twitter que proposaven el Lluís Cortés, actual entrenador del femení pel masculí, a veure si així espavilen. Doncs mira, jo em sumo a la crida. Fer una mica el switch, el canvi aquest. No és un tema de espalibar o no espalibar, creo que és un tema de vamos a ver qué pasa ahora, ¿verdad? Pero si tú preguntes a mí, claro, yo te voy a dar mi opinión de este tema. Bueno, espera, que és capaç de proposar-se ell per entrenar al femení i canviar-li lloc a Lluís Cortés. Bueno, para mí esto que tú dices es una auténtica sueña. Va, Ronald, home, no cola. Està molt pitjor pagat, eh? Però és un sueño que yo tengo desde que era pequeñita, que tengo este sueño. Algo pequeñita, Pot ser, és que m'està semblant una mica que et vulguis apuntar al carro guanyador a l'última hora. No, és por eso. No, a mí me da igual que ganen Champions o no ganen. ¿Cómo que te da igual? Como año pasado, no me apunto por esto. Mi sueño es entrenar equipo femenina, porque en las comidas de equipo que comemos todos juntas, las mujeres siempre comen menos. Ay. Y plato en mesa compartido siempre es mejor, porque yo voy a poder comer más. Sí, que es veritat, Ronald, i Ronald, quin argument també el que acabes de dir. Bueno, o sigui, què esperes? No, què esperes? Això no. Este és un home antic, és un home. El comansejo que jo he de hoy. En las comidas familiares y de amigas, donde se pide comida para contarpir en medio del mesa, siéntate siempre cerca de las chicas que comen menos y tú vas a poder hinchar el barril. Sí, això és així, és veritat, Ronald, és un comensejo. I no passa res per dir-ho. Fins aquí, les notícies. Ja està, no hi ha més notícies, ja? Ja està. Deixem aquí el programa? No, deixem aquí el programa, perquè... A mi m'aniria bé plegar, eh? Pues a mi no, perquè jo ara volia dir una cosa, home, Cazorla, que avui és un d'aquells grans dies històrics de guardar-te els diaris. Home, bàsicament, que... clar que sí, tot i que si fem... Bueno, primer l'has de comprar el diari, que és una cosa que ja últimament... Que ja ha passat de moda una mica, no? Però si no fas captura de pantalla dels diaris digitals, vull dir, dona igual. Què diuen? Doncs que si fem una ullada a la premsa generalista espanyola, costa de trobar una mica de referències en puntada, el tema de la Champions femenina, però bueno, aquí, sí, a Catalunya surt en portada l'Ara, la Vanguardia, el Periódico i petits destacadets al País. Doncs mira, Candela, jo he mirat l'ABC, que és un diari que em va molt bé, perquè últimament vaig molt restret i llavors el llegeixo i ràpidament, doncs, evacuo. I tenim portada engegant per una noia que està celebrant realment, que dius bé, però no és cap jugadora del Barça, sinó una noia amb un got a la mà a la Barceloneta de festa sota el titular Catalunya estudia suprimir la mascarilla a pesar de les noches de descontrol. Deu ser l'única persona que ballava sense mascareta i en descontrol a tota la Barceloneta. Era ella. Seguríssim, però els diaris de l'ABC han considerat que aquesta havia de ser la noia catalana de portada. A mi m'ha tocat mirar La Razón, aquest matí ens hem repartit una mica. Més divertit, La Razón, que l'ABC, també t'ho dic. I posaven en portada l'Atlético, el Real Madrid i a Rafa Nadal. Home, és que Rafa Nadal té... Rafa Nadal viu a la portada de La Razón, ja. I dediquen un article al femení del Barça, que és el típic article de l'agència EFE. És a dir... El teletip. No tenen ni... No tenen redactor, efectivament. No tenen redactor, doncs que s'hagi pogut mirar el partit i fer una crònica. Bé, és així de lamentable. Jo he mirat els diaris esportius, he anat a la cosa més fàcil. Molt bé. Portada dedicada al futbol femení a tot arreu. Diria Mundo Deportivo, al Marca i l'As. Trobem un destacadet petit en portada. A la portada, sí. Com si fos un cupó d'aquells de col·leccionar. No, exacte, d'aquells de Sexo és vida, és més gran que el d'allò. Però hi ha una cosa que m'ha agradat molt del Marca i Mundo Deportivo, que tenen en comú, són dos articles força semblants a la seva web, que és us el títol, un és Wanda Nara se fotografia en el spa de su casa con casi nada puesto. Un molt de diari esportiu. Molt. De contraportada. El Marca i el Mundo Deportivo coincideixen amb aquest, i amb un altre també coincideixen, que es conoce la nueva Miss Universo, álbum íntimo de Andrea Meza, Miss México. Todo esto y mucho más. A veure si serà... Gracias
gràcies al periodisme. A periodisme. A veure si serà que el Marca i el Mundo Deportivo van a comprar la merda al mateix lloc. També podria ser una merda. Però ja et diré que amb un dia així podríem dissimular una miqueta, no? I canviar aquests continguts. I, hòstia, fot la foto de les dones que toquen. Gol, gol. Sí, que... sí, com d'allò, no? Escolta, germana Vagina, que estic una mica en el teu espai. Em deixes entrar? Sempre, i tant, Maria Cinta, entra. Et passo el relleu, tot teu. Ei, fem un relleu vaginal, doncs. No, era un parlar. Xuquem, xuquem vagina. No. Era un parlar, Maria Cinta, no era un parlar. Va, sisplau, que em seria absorbida per la teva vagina. Maria Cinta, intentem ser un pèl menys explícits. Vull dir, és que més parlant de futbol no entenc tampoc qui pintes tu aquí. No es pot dir vagina. Sí que es pot, però no entenc a què ve això. Tu d'on vas sortir, Xavier? T'ho dic sempre. D'on penses que va sortir? Una xigonya. Sí, sí, sí. Bueno, a no sé què vens a opinar d'aquest tema ara mateix, perdona, eh? De futbol, ah, no? Ah, que no. No, perdona. No, Xavier, jo vaig ser jugadora de futbol, nen. Ja jugava a futbol quan tu no havies ni nascut. Això sí que és una sorpresa. Sí, que no... exclusiva. Em deien la fletxa de Sant Celoni. Era boníssima, era boníssima. Sí? Jugava d'extrema esquerra, cama canviada, una mica com el Neymar. Com el... Va, es veu? Què m'estàs dient, Maria Cinta? També era una mica com el Cristian Tello. No sé Cristian Tello, si home, de Sabadell. El Cristian Tello, doncs sí. Jo jugava igual, banda esquerra, cama canviada. Corries molt. Així podia retallar cap endins i xutar de rosca. En saps molt més que jo, de futbol. I tant, i que jo. Sí, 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 Maria Cinta. Sí, nena, sí. Jugava amb els homes, eh? Em posava un bigot i postís i uns mitjons a les calces per estimular que tenia tenis. Ah, molt bé. Perquè en aquella època, doncs, a les dones, doncs, que érem les filles de les bruixes, que no vau poder matar, doncs, no ens deixaven jugar, sabeu? I bueno, jo vestida d'home, doncs, jugava i causava sensació tot arreu per la meva tècnica i fantasia en el dribbling. Fantasia en el dribbling? Sí, fantasia. No m'ho puc creure, Maria Cinta. Jo vaig inventar, doncs, molts de dribblings, cares. Oi, sí? Aquest senyor que la fa la bicicleta, la croqueta... Això? Jo ho feia tot, jo. Ostres, sí, sí. Flipant, no hauria dit mai. Deixava els laterals ben asseguts a terra. No hauria dit mai, Maria Cinta. No, estem al·lucinant amb tu. Però hi va haver un moment, doncs, que, clar, ho vaig haver de deixar, no? Per què? Però per què, si eres la reina, pel que m'estàs explicant? Bueno, perquè... Què van descobrir? Que eres una dona? Exacte. No, nena, no. És que no volia trepitjar més la gespa, ja. Sí, jo quan vaig prendre consciència pachamàmica, em vaig adonar que jugar a futbol implicava maltractar la gespa d'alguna manera. I llavors, esclar, la vida em va obligar a triar o el futbol o la mare però terra. Però no li podies preguntar, gespa, et puc trepitjar? Sí, però era tota l'estona que li havia d'anar a preguntar. No podies avançar amb la pilota. Jo no podia ja fer els meus regats i això, però... perquè clar, cada regat havia de preguntar, senyora gespa, la puc trepitjar una altra vegada, canvia direcció una altra vegada. Va, hi ha molta gespa més, clar. Molta gespa. Només que una digui que no? Un bri diu que no. Què? Una... Bueno, doncs aquell bri no el pots trepitjar. Una pregunta fora de guió, Maria Cinta. A camps de sorra i de gespa artificial podria jugar? O no? De sorra, sí, però clar, llavors em feia rascades. I jo tampoc en aquella època tampoc... No, però per dir que no soc gilipolles, sí, sí, no ho era. La grava no té sentiments? La grava de la sorreta no... Perdona, què dius? La sorra del camp de sorra no té sentiments? Què m'estàs dient? Sorra? No! Ai, va, Maris, cada dia. Bueno, va, escolta. Bueno, és igual, avancem. Un dia... Escolta'm. Total, que vaig triar la mare terra i no me'n penedeixo, perquè va ser una elecció que va ser l'acertada. Em sembla com a justificació a l'hora d'un futbolista o una futbolista de retirar-se, em sobta, però vull dir que me la crec... Escolta'm, saps què podríem fer un dia? Digues, Xavier. Ara que m'ha agradat com has tocat. No, perdona, ara que ve el bon temps, podríem fer un partit d'ell un dia? Home, doncs com vulguis, Xavier. Jo sóc la capitana de l'Sporting Pachamama, d'aquí de Sant Celoni. Anem primeres a la Lliga Hipernudista. Primeres a molta distància. Ah, sí? O sigui, jugueu sense equipació. Sí, quan juguem, clar. No. Com us diferencieu a la Lliga Hipernudista aquesta? Bueno, doncs perquè tot portem amb sang. Amb sang. Amb sang. Body painting, no? Tu m'has preguntat, sí. Doncs és amb el sang de la nostra menstruació. Vale, jo, en principi, despullant, no penso jugar, Maria Cinta. No... Bueno, doncs ets un covard. Doncs adéu. Ja està. Potser, Enric, hauríem de fer una publicitat, estic pensant, eh? Potser sí? Sí, eh, que sí? Doncs va, tira una, tira. Falten 18 minuts per arribar a les 7 de la tarda. Som els de l'APM de Catalunya Ràdio i aquest és el moment exacte de repassar les notícies en format breu. La Policia Nacional d'Oviedo ha detingut un home de 49 anys per haver trucat 9.000 vegades als serveis d'emergència. Estava fotut. Perdona? Sí, l'home els trucava i quan li agafaven el telèfon els insultava i tornava a penjar sense haver demanat cap servei en concret. Bueno, però limita des d'allà. De fet, només feia ús del servei de desfogar-se. En total, l'home ha fet des de l'any 2019 unes 4.000 trucades al 091
i unes 5.000 al 112. I si cap dels dos li contestava en el moment, trucava la policia local de Viena. Ah, com dient, no he satisfet la meva... Exacte, la seva necessitat. Però diguem-ne que està legislat, és legal que tu puguis trucar al servei d'emergència. I gratis, que suposo que aquí hi ha la trampa del tio, no? Sí, però ell ocupava un servei que no feia ús, per tant, això sí que és denunciable i penable. Has fet el càlcul? Sí, he fet el càlcul així ràpid i a mi em surt com a 10 trucades per dia durant 2 anys i mig. Hòstia, no treballava. És una borrada, 10 trucades al dia. Vaja. Des de Catalunya Ràdio, però, hem volgut parlar amb aquest senyor gallec, sempre aproximant-nos a la notícia. Ah, era un senyor gallec? Sí, sí, de per allà a Astúries, gallec, però jo l'he fet gallec. Jo l'he fet gallec. Això anirà directe a l'APM de la tele. Ja t'aviso. No, era gallec, el que passa és que trucava a Oviedo. Trucava a Oviedo perquè no localitzessin la trucada. Clar. I a més amb una targeta de prepago, sempre. Així de vegades m'he anat a Oviedo jo a trucar. Perquè ens expliqui el motiu real de les 9.000 trucades. Això és el que ens ha dit. A vida son dos días hay que vivir la foder. Entonces eu sentíame soiño porque vivo con dos minuinos que son dos gatiños, non mal pensedes, que non son nenos pequenos. Eu falaba-lles moito, pero eles a mí non. Claro, a ser gatos é a miña moza de toda a vida, Antoniña de Xeñiña, irmá de Manolo de Xeñiño, que caiu nun lavadoiro quando venía de putas. Morreuseme co de Franco, polo desgusto. Pois eu, desde o 75, sentíame soliño, solísimo. É o irmá da Antoniña, o Xeñiño, dixome Brais do Breixo, que así é como me chaman a mí. Se te sentes soliño, chama por teléfono, que as putas son moi caras. E pois empecé a chamar o 091, e cando estaban ocupados o 112, e claro, ao principio non lles insultaba nunca, foder, pero non me daban conversación, así que ao final pues, tuve que insultarlos, carallo, al menos así me contestaban e falábamos un poquinho. Pero nunca foi con miña culpa, obligáronme, eu solo quería falar un pouco. Què dice usted? No, ha sigut difícil d'entendre, però tu, Joel, només volia parlar una miqueta, no? Sí, l'home, al final, és la gent quan està sola, doncs fa tonteries. No, però això el que hauria de fer tota la gent, és a dir, com una mena de xarxa social de gent que necessita parlar i que es poguessin trucar entre ells, no? Tinder. O la... Jo quan era jove hi havia una cosa que es deia Party Line. Home, Party Line. El telèfono de l'esperança. El telèfon de l'esperança. La nit dels ignorants. Yahoo Chats. Abans d'anar a molestar un funcionari que està allà per collons. Per donar un servei, que l'estem pagant amb aquest senyor. També li alegres una mica la tarda, aquell senyor. La funcionari, també pot ser. Home, si l'insultes potser no li alegres. No, però és una trucada diferent del drama que s'ha trobat. Quan truquen al 112... Demà provem, truquem al 112 i els insultem. Que vingui el Casal, aquest home, allà al Casal. No, però m'accent gallec. Estem xerrant tota l'estona. Vostè sí que l'insultaria jo, tieta. Va, anem a les 5 bocs. I atenció, perquè els veïns i veïnes de Chicago estan buscant desesperadament un gat volador. El gato volador! El gato volador! El gato volador! Bueno, de fet, la veritat és que només he volgut destacar la notícia per posar aquesta cançó. I és que un gat negre, conegut amb el nom de Hennessy, es va llançar d'un cinquè pis de Chicago quan l'edifici on vivia va començar a cremar. És true story. El gat, que no tenia escapatòria, va tirar-se a l'estil home-ocell, obrint braços i cames i a volar, d'acord? El moment del salt està gravat en vídeo i es pot veure clarament com el gat aterra al terra amb un lleuger rebot com si fos un llit elàstic. I calculant la distància a la perfecció. Perfecte. I després el gat marxa caminant com si res. Vull dir, no us penseu que es trenca cap pota ni res, ell marxa. Perquè els gats tenen amortiguadors aquí a les potes. Sí, tenen aquella cosa estranya. I set vides, també diuen. Bé, el seu amo l'està buscant perquè assegura que el Hennessy és un gat molt casolà i que al carrer no estarà bé. Mare meu. Perdoneu, és que havia sortit, com que és un portal, diguéssim, imaginari, ara havia sortit de la Babilònia. Com si fos una segona dimensió, no? No passa res. Ara estic a la Babilònia. No cal que expliquis quan entres i surts, digues el que has de dir. Fa un moment s'ha parlat un senyor gallec amb una notícia d'un estudiant. Vull dir que no cal. Ara són veïns, que torna. Bueno, Xavi, no et posis nerviós. Ja et vaig dir que quan et posessis nerviós pintessis una mandala o et fessis una masturbació. Va, mare. Cinta, va. Escolta, perquè et sortiran granets a la cara. Sí, això és veritat. Què vols, sisplau? No, és que jo el Hennessy el conec.
Sí, perquè és el gat adoptat de dues gates amigues meves, lesbianes, les dues, clar, perquè clar. Si no, de què, no? Que el van adoptar, són l'Amber i l'Ashley. Les vaig conèixer a Yellowstone. A Yellowstone? Fa molt de temps. Carai, sí, jo vaig anar a Yellowstone perquè a Yellowstone abans encara hi havia antics indis nadius americans, bueno, i allà vaig aprendre l'antic art de l'atrapasueño. M'estic avorrint, Maria Cinta. Em van ensenyar a fer atrapasueños, sí, com els feien els antics arapajoes. Exactament així. I allà és on vaig conèixer la mare i l'altra mare. No sé si podries anar al gra. Que estàvem amb el tema del Genesis. Sí, és que aquest cac el van adoptar, l'Ashley i l'Amber. Dos gates les Yellowstone. Coneixes el gat que ha sortit de l'incendi saltant. Què passa amb aquest gat? Re, bueno, doncs que és un expert saltador, no heu de patir per res. Ei, tots ho són, els gats, Maria Cinta, no? Bueno, però és que aquell gat en concret ja des de petit apuntava maneres, era molt acròbata, molt acròbata, i les mares al principi patien, però després, com que eren gats, també, que no, ja li van dir, bueno, Genesis, fes el que vulguis. Tu li has salvat la vida, això, aquesta habilitat. El Genesis volia, bueno, va voler treballar al Cirque du Soleil, però el Cirque du Soleil no agafaven animals, i llavors, bueno, al final no va a polló. No va quallar. Bueno, sí. Molt bé, gràcies. Però ell sempre estirava de lo més alt. Trobava una sequoia alta, doncs ell estirava la sequoia sempre que hi havia bé, sempre que hi havia. Ara ho entenem tot. Ha tingut l'excusa perfecta, un incendi a casa. Sí, per poder-se tirar. Clar, clar, però vull dir que ell igual no es va tirar per l'incendi, igual es va tirar perquè volia tirar-se, perquè era així. Genesis, sí. Ara em fas pensar que fa molt temps que no parlo amb l'Amber i l'Ashley. Doncs mira, truca-les. Les hauria de parlar amb elles. Més li diré un colom. Un colom missatger. Home, no se'n menjaran. Un gat es menjarà el colom. No, aquell no eren vegetarianes. Les gates aquelles. No haguessin sigut mai amigues meves. Jo no tinc amics carnívors. Perdó. Vale, gràcies. I ara que sembla que recuperem una mica la vida que teníem abans de la pandèmia, només ho sembla, volem fer un recordatori dels productes més robats pels clients en els hotels. I és que hi ha costums que no cal perdre. I si tornen als hotels, tornen al robatori. Sí, senyora. Del 15 a l'1 seríem... La cafetera. Oh, perdona? La cafetera italiana que hi ha en molts hotels. Que és el vapor. Però allò, tot aquell trasto... Sí, tu poses al bolso i ja està. És grandet, És grandet i a mi em fa una mica de coset, de fàstic, una mica. Però si allà hi ha l'aigua bullint i no, però a vegades hi ha Nespressos, eh? Ara, últimament, a vegades et foten un Nespresso i una cistelleta allà amb quatre càpsules. Home, robar l'Nespresso és més xungo, però també és més millor. Vamos. Bé, també bombetes. Hòstia, que cotré. Jo també he flipat bombetes i he pensat, ostres. El secador, que per això molts hotels ja no trobes el secador a l'habitació. Està empalmat surt de la paret. O l'has d'anar a demanar a recepció moltes vegades. Normalment, en els hotels baratos, hi ha aquell secador que no seca res. No seca res. No seca res. Crema. Més coses, comandaments a distància de la televisió. Si són universals, entenc que van bé. Hi ha molts comandaments a distància que són universals. Sí. Les tablets, que això ja serien en hotels més de luxe, que la gent troba les tablets. Jo no hi ha un hotel que em doni tablets, eh? Els plats del servei, els coixins, que és veritat que un coixí de dormir... a veure, si dorms bé, si trobes el coixí... Te l'has de quedar. Jo pagaria milions per un bon coixí, eh? No ha de ser fàcil, però te deuen veure, quan marxes. Com si estigués embarassada, tieta. Se'l on te'l poses, el coixí, sí, no? Perquè, clar, la maleta ja la plena. No, això ho he portat de casa. Vostè un coixí te'l pot posar al plec de la cama. Se'l pot amagar aquí darrere del genoll. Se li veuria uniforme a la cama. Sou de la conya. Més coses. Les mantes, que això s'hauria de plegar bé amb una maleta. Sí. Els quadres decoratius... Són molt lletjos. Són una merda. Si són sempre... Són horribles. Allò, unes pedres, uns còdols de riu amb una mica d'aigua. I que, ja us ho dic ara, sempre tenen missatges ocults darrere els quadres decoratius. Què m'estàs dient? Sí, home, ara? La gent quan entra dins d'un hotel sempre agafa un quadre i signes darrere i deixes un missatge pel següent. Ai, ostres, no, això ara hauríem d'anar a un hotel i... Jo no ho he fet mai. Jo ho he fet i jo m'ho he trobat. Què has escrit, tu, nena, allà darrere? No me'n recordo, més coses, les piles del comandament a distància. Dius, no prenc el comandament, però prenc les piles. És una vergonya, però això ho entenc. Menys vergonya que... Bé, que clar. Els sabons, que això aquí ja començaria el més habitual. Els sabons. Jo aquí sí que jo ja em declaro culpable. Sí. Bueno, per això els fan. Vull dir, hi ha empreses que fan sabons perquè tu els prenguis. Els coberts, mai els penjadors de l'armari... Però si no pengen. Ara també han inventat uns penjadors que tu quan el treus no treus el ganxo. El ganxo es queda posat en el moble. Perquè no el robi, segurament.
Ja se la saben totes. El Bernús. Perdona, ara no ho han inventat, eh? Ja fa un anyet. Ah, ja, sí? No sé des de quan no hi has anat mai a un hotel. Oi, oi, oi. Hi ha cadenes... No, Xavi, no... Mira, jo no què sé. No, hi ha cadenes hoteleres que se'n van anar a l'aigua perquè sí? La gent els hi robava... Per donava. I els dos últims productes, que són els productes estrelles en el robatori, són el Bernús i les tovalloles. Mira! Que això sí, que sí, sí. Aquí te tinc... Digues. Aquella mena de sabatilles. Ah, ja les has dit? No, però aquestes això regala, no? Això regala. Home, no fotem. Espero que regali. Perquè si no, que Ferlo ho ha robat a tots els llocs. Aquelles blanques, que són com de tovalloleta. Allò és fastigós, si no. Allò no es pot aprofitar. No, jo te tinc que dir, per exemple, que me declaro també, com deies tu, culpable, en aquest cas el Bernús. Jo tinc uns quants. Ha fotut un Bernús? El més maco que tinc, no sé si ho coneixeu a Barcelona, la casita blanca de Barcelona. Però si allò és un model, eh? Però si és un hotel per hores. I el que penses, que no tinc vida sexual o què? Home, doncs la veritat és que n'estava convençut que no la tenia. Bueno, ja tenen Bernussos de qualitat. Sí, sí, no, escolta. Bon Bernús, el que és el bon gènere, eh? Perquè la gent té fetitxes amb els Bernussos, coses així. No, jo un Bernús blanc és una cosa que sempre queda bé, eh? Ara el meu ja m'ha quedat una mica, ja està una mica grogós, perquè té fa molts anys. I no sé què. És que el blanc tira. I jo, si vol... Bueno, tinc una foto. Pintil de blanc? Sí. Bueno. Cafè pintura i pinta de blanc. El que t'agradaria veure no és el Bernús més blanc, sinó és com me queda el Bernús. Que tinc una fotografia, eh? Sí. Perquè ara fa poc mai fet Tinder. Ui, si me l'ensenya em suïcidaré, li prometo. I m'he penjat aquesta foto. Oh, tia, Tom, em sembla molt bé. Ja us ho explicaré un dia. Expliqui-m'ho. Jo preferiria que no. Estic triomfant, eh? Estic triomfant. Sí, molt, molt. No m'ho crec. Amb joves, eh? És mentida. Ja, aquesta senyora ja s'està inventant coses. No, però hi ha moltes fílies. Gent que té desitjos sexuals. Sí, sí, sí. Sí, sí. Bueno, vostè té els pits grans, això sí que és veritat. Va, sisplau. Ai, que bonita! Que bonita. Reclama, no, ho faguries, eh? Enric, tira ja, això, sisplau, va. Ernest Codina, sí. Què està passant a la tele ara mateix? Doncs mira, el que interessa als ciutadans no és si hi ha govern o no hi ha govern, i tots els debats que hi ha al voltant d'aquesta qüestió. Què és? El debat que realment interessa a la majoria de la població de mitjana edat i que han tractat el programa Obrint Fil de Televisió Espanyola és... S'han de tenir o no s'han de tenir les canes? Ostres. Jo crec que això dona per molt, sí? Aquest debat. Sí, tant. Doncs bé, segons depèn, la periodista Mary Falgueres, depèn d'on surtin. Jo, mira, en tinc. De fet, aquest any crec que ha sigut l'any de l'envelliment, el sant Covid i la pandèmia, i no me les tenyeixo. Es mejor eso que morirse. Escolta, és que les dones tot el... Tu saps quan val tenir-se els cabells? I això és una esclavitud de cada mes. Jo tinc molts gastos, molta feina per anar a estar dues hores allà. A veure, mentre a tu t'ha sortit una canal xixi... Epa! No, a mi sí. Pobreta. O sigui, ella parlava de les canes del cap i tu de les canes... De baix. De baix. Del felpudo. Ai, mare de Déu! No. Per favor. Felpudo. A mi, jo us he de dir que a mi el pubis no me n'ha sortit mai cap, no? Que jo l'hagi vist. Però... El pubis, eh? Sí, aquest... Ah, on està això? Això és allà baix? Entre Blanes i Cadaqués. Tocat per la tramuntana. No, però què? Ens les hem de tenir o no, les canes? Home, no. Però per quin problema hi ha? Te les talles? No. Per què no? Clar. Es poden tallar. Sí, sí. Clar que es poden tallar, és un pèl no humà. No es poden arrencar. No, però tu talles arran i ja està. El que està dient la Candela és depilar-se de gent. No, no. No, bueno. Jugada mestra! Sí, bueno, ja. Doncs deixem-ho així. Va, escolta, anem amb més coses. Vas demanar l'opinió, tio, jo. I tant que sí, no, i és la més interessant, sens dubte. Bé, anem al youtuber Ibai Llanos. Home, Ibai. Home, grande. Sí, ha posat en lloc tots aquests joves que estan fardant últimament, perquè és una moda, d'estar-se forrant amb la moda d'aquesta de les criptomonedes. Vale? Sí, doncs, que ja. Vale. Sí. Els ha posat en lloc. Sé que a muchos os mola el tema de las criptomonedas, que estáis ahí a tope con las cripto, Elon Musk... Claro que sí, guapi. Diría que prácticamente a todo el mundo que sigo en Instagram o Twitter, la mayoría sube el ETHC, el VPS, el RSV y ponen un tweet con dos emojis de un cohete y... ¡Volando! ¡Volando! Daniel, ¿volando a dónde? ¿Volando a dónde, Daniel? Tienes 18 años. Has invertido en Bitcoin los 35 euros del cumpleaños y los 40 de la comunión. ¿Volando a dónde, Daniel? Vete a estudiar, de verdad. Vete a estudiar, que me está tocando ya la polla. Vamos a hablar de cosas que son verdad y la propaganda la vamos a dejar. Sí, no, l'altre dia en un bar hi havia un nano jove que m'estava fotent el rotllo amb això i també vaig enxergar una mica per estar fan. Bé, avui tinc moltes ganes de presentar-vos la política més honesta del món. És una candidata a presidir l'estat mexicà de Campeche i les seves propostes electorals, us he de dir, que són bastant limitades. Comenzamos con la candidata
de redes sociales progresistas, María Cocom Arbes. Candidata, ¿qué políticas desarrollaría su gobierno en torno a la conservación biocultural? ¿Cómo fue, perdón? Oye, ¿qué políticas desarrollaría su gobierno, en caso de ganar, en torno a la conservación biocultural? Vale. Si es que tiene alguna propuesta. No, no tengo ninguna propuesta. No tiene ninguna propuesta. Fins aquí, perfecte, les notícies. Perfecte. Bueno, per sinceritat perquè, absoluta. Per què hem de vendre fum? Ara, home. Per què hem de prometre coses? Per què? Si no hi ha propostes, no hi ha propostes. Perquè la noia no entès la pregunta, també t'ho diré, crec. Escolta, ho anirem seguint a veure si guanya o no les eleccions. Home, seria meravellós. Ja us ho diré. I entrevistar-la, la senyora aquesta de Campeche. Nosaltres tornarem demà dimarts. Que vagi molt bé, ens deixem amb el Tot Costa. Gràcies a tots. Adéu, senyor. A tu t'ha sortit una canal xixi? No. A mi sí.